amb graduació de pressió té la missió d'airejar i desairejar amb tacte i independència el primer i segon circuit d'un sistema de frens d'aire comprimit. La vàlvula està construïda de manera que en el cas de fallar un circuit, l'altre pugui rebre esglaonadament la plena pressió. La vàlvula de servei va muntada entre els dipòsits acumuladors i els elements de treball del primer i segon circuit. La vàlvula té una entrada pel primer circuit marcada amb el número 11, una entrada pel segon circuit marcada amb el 12, una sortida pel primer circuit marcada amb el 21, una sortida pel segon circuit marcada amb el 22 i un orifici de ventilació marcat amb el número 3. La vàlvula de servei de dos circuits podria estar formada per una biela o empenyador, un platet de suport de la biela, una molla cònica de goma, un pistó de graduació desplaçat per una molla a la part alta, un pistó de relé, un pistó addicional allotjat a l'interior del pistó de relé desplaçat per una molla cap a la part alta, un cargol de regulació, una vàlvula doble en el primer circuit que quan està en repòs permet d'una banda la comunicació atmosfèrica des de l'orifici de ventilació número 3 amb l'interior de la cambra i sortida 21. I de l'altra, tanca la comunicació de l'aire comprimit des del circuit de reserva connectat a l'entrada 11. I una altra vàlvula doble en el segon circuit que quan està en repòs permet d'una banda la comunicació atmosfèrica des de l'orifici de ventilació número 3 amb l'interior de la cambra i sortida 22 i d'altra banda tanca la comunicació de l'aire comprimit des del circuit de reserva connectat a l'entrada 12. Cadascuna de les dues vàlvules és empesa i tancada per la força d'una molla. Quan la vàlvula està en repòs, el pistó de graduació i el pistó addicional estan desplaçats a la part alta per les respectives molles, deixant un espai entre la base dels pistons i les vàlvules dobles per on es comunica l'aire atmosfèric des de l'orifici de ventilació número 3 amb l'interior de les cambres i des de les sortides 21 i 22 amb els conductes i elements de treball del primer i segon circuit. Les vàlvules dobles bloquegen el pas de l'aire comprimit dels dos circuits de reserva connectats a les entrades 11 i 12. Quan el conductor, representat amb les fletxes de la part superior, desplaça parcialment el pedal de fre, desplaça parcialment la biela, platet i la molla cònica de goma, que al mateix temps desplaça el pistó de graduació. En el seu desplaçament, la base del pistó es recolza sobre la junta de la vàlvula doble del primer circuit i tanca la comunicació atmosfèrica des de l'orifici de ventilació número 3 amb l'interior de la cambra i conductes de la sortida 21. Tot seguit, venç la força de la molla i obre la vàlvula d'entrada del primer circuit.
L'aire comprimit del circuit de reserva connectat a l'entrada 11 es precipita a l'interior de la cambra i des de la sortida 21 als conductes i elements de treball del primer circuit. Al mateix temps, l'aire a pressió arriba també a la part superior del pistó de relé. La pressió el desplaça a la part baixa. En el seu desplaçament arrossega també el pistó addicional. La base d'aquest pistó es recolza sobre la junta de la vàlvula doble del segon circuit i tanca la comunicació atmosfèrica des de l'orifici de ventilació número 3 amb l'interior de la cambra, conductes i elements de treball de la sortida 22. Tot seguit, venç la força de la molla i obre la vàlvula d'entrada del segon circuit. L'aire comprimit del circuit de reserva connectat a l'entrada 12 es precipita a l'interior de la cambra i per la sortida 22 arriba als conductes i elements de treball del segon circuit. En dècimes de segon, la pressió de l'aire d'aquest circuit sota del pistó de relé s'iguala amb la del primer circuit que té a sobre. Si el conductor no varia la posició del pedal de fre, quan la pressió sota del pistó de graduació és superior que la força de reacció de la molla cònica de goma, aquesta s'encongeix i el pistó de graduació es desplaça cap a la part alta. En el seu desplaçament, allibera la vàlvula doble del primer circuit i tanca el pas de l'aire a pressió des de l'entrada 11. Al cessar l'entrada d'aire a pressió a l'interior del primer circuit, queda estabilitzada la pressió, sempre condicionada a la posició del pedal de fre. Al mateix temps, la pressió en el segon circuit s'iguala amb la del primer. El pistó de relé rep la pressió del primer circuit per la part superior i la del segon per la inferior, quedant en equilibri entre les dues pressions. La força de la molla a sota del pistó addicional el desplaça a la part alta conjuntament amb el pistó de relé. S'allibera la vàlvula doble i es tanca l'entrada de l'aire a pressió des de l'entrada 12. En aquesta posició del pedal de fre deixa d'entrar aire i s'estabilitza la pressió en els dos circuits, existint un equilibri entre la força del conductor sobre la biela, platet i molla de goma i la pressió de l'aire comprimit sota del pistó de graduació. Si el conductor necessita més frenada i empeny més el pedal de fre, desplaça la biela, platet i molla cònica de goma. La molla de goma desplaça el pistó de graduació. La base del pistó obre la vàlvula d'entrada i es precipita més aire a pressió des del circuit de reserva de l'entrada 11. Al mateix temps, a l'augmentar la pressió a sobre del pistó de relé, aquest es desplaça a la part baixa. En el seu desplaçament, arrossega també el pistó addicional, que obre la vàlvula d'entrada del segon circuit i es precipita més aire a pressió des del circuit de reserva de l'entrada 12. Quan la pressió s'iguala amb la del primer circuit i és proporcional a la posició del pedal de fre, s'encongeix més la molla cònica de goma, puja el pistó de graduació
i es tanca la vàlvula d'entrada del primer circuit. A l'augmentar la pressió a sota del pistó de relé, s'iguala amb la pressió del primer circuit que té a sobre. La molla del pistó addicional el desplaça cap a la part alta conjuntament amb el pistó de relé. S'allibera la vàlvula doble del segon circuit i es tanca la vàlvula d'entrada, quedant a l'interior dels dos circuits la mateixa pressió, sempre condicionada a la posició del pedal de fre. Si el conductor retrocedeix parcialment la posició del pedal de fre, pugen també la biela, el platet i la molla cònica de goma. La pressió de l'aire a sota del pistó de graduació el desplaça a la part alta. En el seu desplaçament, la base del pistó es separa de la vàlvula doble i part de l'aire comprimit del primer circuit es descarrega a l'atmosfera per l'orifici de desaireació número 3, baixant la pressió dins del circuit. Al mateix temps, al baixar la pressió dins del primer circuit, el pistó de relé puja a la part alta conjuntament amb el pistó addicional. La base d'aquest pistó es separa de la vàlvula doble i part de l'aire comprimit del segon circuit es descarrega a l'atmosfera conjuntament amb el del primer. Quan la pressió dins dels dos circuits de treball és inferior que la força d'expansió de la molla cònica de goma, aquesta s'allarga i el pistó de graduació es desplaça a la part baixa. La base del pistó es recolza sobre la junta de la vàlvula doble i tanca la sortida d'aire comprimit cap a l'exterior, quedant al seu interior la pressió corresponent a la posició del pedal de fre. Igualment, al baixar la pressió del segon circuit, baixa el pistó de relé conjuntament amb el pistó addicional. La base d'aquest pistó es recolza sobre la junta de la vàlvula doble del segon circuit i tanca la sortida d'aire a l'atmosfera, quedant estabilitzada la pressió en els dos circuits a la posició del pedal de fre. Si el conductor allibera del tot el pedal de fre, allibera la força de la molla cònica de goma. La pressió de l'aire desplaça el pistó de graduació a la part alta. Es separa de la vàlvula doble i tot l'aire comprimit del circuit de treball del primer circuit es descarrega a l'atmosfera per l'orifici de ventilació número 3. Al mateix temps, el pistó de relé queda sense pressió a la part alta. La pressió de l'aire del segon circuit desplaça el pistó de relé a la part superior conjuntament amb el pistó addicional. La base d'aquest pistó es separa de la vàlvula doble i l'aire comprimit del circuit de treball del segon circuit es descarrega a l'atmosfera conjuntament amb el del primer. A la pràctica, totes aquestes accions s'efectuen gairebé simultàniament en els dos circuits. Si el conductor en una acció ràpida desplaça el pedal de fre fins al fons, la biela i el platet empenyen la molla cònica de goma i aquesta desplaça el pistó de graduació a la posició de frenada total. Mecànicament, el cargol del pistó de graduació contacta amb el pistó addicional i el desplaça també a la posició de frenada total. Les bases dels dos pistons tanquen la comunicació atmosfèrica dels dos circuits
i obren les dues vàlvules d'entrada. Es comprimeix del tot la molla cònica de goma i l'aire comprimit en els dos circuits de reserva es precipita a les cambres, conductes i elements de treball dels dos circuits a pressió total. Si des de la posició de frenada total el conductor retrocedeix parcialment el pedal de fre, el pistó de graduació es desplaça a la part alta, alliberant també el contacte mecànic del cargol de regulació amb el pistó addicional. Es tanquen les vàlvules d'entrada dels dos circuits i s'obren les de sortida, descarregant part de l'aire comprimit dels dos circuits de treball a l'atmosfera per l'orifici de ventilació número 3, fins que la pressió a sota del pistó de graduació s'equilibra amb el de la força del conductor a sobre del pedal de fre. Quan això passa, s'allarga la molla cònica de goma. Baixen el pistó de graduació i el pistó addicional i es tanca la sortida d'aire a l'exterior. A partir del moment en què el pedal de fre no és empès fins al fons pel conductor, la vàlvula de servei actua com ja s'ha explicat anteriorment. Si el conductor allibera del tot el pedal de fre, tot l'aire de l'interior dels dos circuits de treball es buida a l'atmosfera. En el cas de quedar sense pressió el circuit de reserva del segon circuit connectat a l'entrada 12 o existir una fugida forta d'aire en els conductes o elements de treball de la sortida 22, el primer circuit continua treballant en la forma descrita, és a dir, a l'accionar el pedal de fre es desplaça el pistó de graduació, tanca la desaireació, s'obre la vàlvula d'entrada i s'omple la cambra, conductes i elements de treball del primer circuit a pressió total o parcial, depenent de la força aplicada pel conductor a sobre del pedal de fre. La pressió a sobre del pistó de relé el desplaça a la part baixa conjuntament amb el pistó addicional. La base d'aquest pistó obre la vàlvula d'entrada del segon circuit. Si a l'entrada 12 no hi ha pressió d'aire o hi ha una fugida forta en els conductes o elements de treball connectats a la sortida 22, no hi ha pressió d'aire sota del pistó de relé ni en els conductes i elements de treball del segon circuit, mentre que en el primer el funcionament serà normal. Si el que falla és el primer circuit, al desplaçar el pedal de fre es desplaça el pistó de graduació, tanca la comunicació atmosfèrica i obre la vàlvula d'entrada del primer circuit. Si a l'entrada 11 d'aquest circuit no hi ha pressió d'aire o hi ha una fugida forta en els conductes o elements de treball connectats a la sortida 21, no arriba aire a pressió als conductes o elements de treball, ni tampoc a sobre del pistó de relé, que es manté a la part alta. Al continuar desplaçant el pedal, el cargol del pistó de graduació contacta amb la part superior del pistó addicional del segon circuit. Mecànicament, el desplaça a la part baixa. La seva base contacta amb la junta de la vàlvula doble del segon circuit, tanca la comunicació atmosfèrica i obre la vàlvula d'entrada. L'aire comprimit de l'entrada 12 del segon circuit es precipita a l'interior de la cambra i per la sortida 22 als conductes i elements de treball. La vàlvula pot actuar plenament en aquest circuit tot i no haver aire comprimit en el primer
ja que en aquestes condicions el pistó addicional, degut al contacte mecànic, assumeix la funció del pistó de graduació. Si el conductor manté el pedal de fre en una determinada posició de frenada parcial, quan la pressió de l'aire sota del pistó addicional és superior que la força d'expansió de la molla de goma, aquesta es comprimeix i el pistó addicional es desplaça a la part alta alliberant la vàlvula doble. Quan aquesta arriba a la seva base d'assentament, tanca l'entrada d'aire a pressió des del circuit de reserva, quedant estabilitzada la pressió a l'interior del circuit de treball del segon circuit a la posició del pedal de fre. Si es varia la posició del pedal desplaçant-lo a la part alta, pugen també la molla cònica de goma i el pistó addicional. La base d'aquest pistó es separa de la vàlvula doble i allibera part de l'aire comprimit del circuit de treball cap a l'exterior, reduint la pressió al seu interior. Quan la pressió sota del pistó addicional és inferior que la força d'expansió de la molla de goma, aquesta novament s'allarga. La base del pistó es recolza sobre la junta de la vàlvula doble, tanca la sortida d'aire cap a l'exterior i s'estabilitza de nou la pressió dins del circuit de treball. Si el conductor necessita més frenada i empeny més el pedal de fre, desplaça la biela, platet i molla de goma, que al mateix temps desplaça el pistó addicional. En el seu desplaçament, obre la vàlvula d'entrada i es precipita més aire a pressió al circuit de treball del segon circuit. Quan la pressió és superior que la força de reacció de la molla de goma, aquesta s'encongeix, puja el pistó addicional i es tanca la vàlvula d'entrada del segon circuit. La pressió anirà canviant sempre que es variï la posició del pedal de fre, quedant dins del circuit de treball la pressió necessària per la seva funció, sempre condicionada a la posició del pedal de fre. Si el conductor allibera del tot el pedal de fre, puja el pistó addicional a la part alta. Allibera la vàlvula doble i tot l'aire comprimit del circuit de treball del segon circuit s'allibera a l'atmosfera.